com vestir de festa major. Jo us explicaré la meva experiència amb Endertur esdevenir minyons, pantalons blancs. Dic, hòstia, a Badalona qui porta pantalons blancs normalment són garrulos. I el Dani Claveria em va dir, no te xums. Bueno, me'ls va deixar el Dani, una mena de cosa així, però bueno. I quan estava mig allà, m'apareix un nen de merda i em clava un puto gelat de la Gijonenca al cul. I clar, era la meva primera diada. Jo no volia, a part soc mestre, educador, clar, jo no volia fotre-li una hòstia al nen, però el dia que t'estrenes no em fiquis un pirulo tropical pel cul, sisplau. Doncs va passar. I després, clar, jo anava a tot món i dic, hòstia, vaig de Minyons, quina il·lusió, si el Vinyes estarà content, què dirà la gent? Vinyes fill. I clar, anem allà al Frankfurt Vallès i el Roc Castanyer, vinga que li fot mossegada una cervela, no sé què li va fotre, i em va fotre de tomàquet. Però bueno, suposo que és l'estrena. I ara és una merda perquè vaig anar un dia a l'H&M, que allà els pantalons em van bé, i vaig comprar uns pantalons blancs, doncs allà estan, no? Perquè no hi ha castells, una puta merda. O sigui que tinc uns nous amb l'etiqueta, que ja no m'entren perquè m'he engreixat segur, i els del Claveria amb un pirulo tropical al cul. Però bueno, després què passa? La roba de festa major, aviam, normalment es va guarro. Això és així. Però quan vas de festa, quan ja has acabat, portis gegants, facis castells, és millor que et canvis. Millor que et canvis. I si t'has de posar calçat, no et posis xancles de dit. Perquè tota la merda de cubates que faran així, i gent t'anirà als peus. Covid, sarna, el pixum del Macareno, tot et vindrà als peus. I és una guarrada. A part, vaig de guais perquè he vist l'anunci de Mediterràniament. És una merda, Mediterràniament. Per què? Perquè a les 6 del matí et faran mal als peus segur, has de dur bambes velles. Que hi ha gent pija que et mira amb cara de... Vaya primo, aquest? Sí, però és més còmode. Després, barret o no barret? Si tu et poses barret queda molt guai, però que sàpigues que volarà i se'l posarà a tothom. O sigui, enganxaràs polls, a més. Covid, es transmet a través dels barrets, Poca broma. Després tenim que si ronyonera, motxilla, tot això està molt bé, però el problema està amb la samarreta, perquè clar, si tu vas vestit de minyons, clar, si et canvies de roba molt bé, però si no dius, hòstia, és que avui va el noi o la noia que m'agrada. Enric Franco, pots ensenyar-nos la samarreta blanca, per exemple? Aixeca't un moment, no cal que vinguis. Veieu la típica samarreta blanca de avui ve la noia que m'agrada, vaig a pillar? De festa major és una merda. I us diré per què. Perquè tu et poses ben maco perquè dius, hòstia, estic més moreno que la Carla aquest any, ho pillo, que ja veuràs, que ve la tal o ve el no sé qui, i vas de blanc. I als 5 minuts hi ha la primera ballaruca, la primera olla, no sé què, i ja t'apareix el borratxo Vinyes o Morón de turno. Tota la birria, et queda aquí un estampat brodat de puta mare, que sí, queda molt bé, però que és una merda. I... no sé si em deixo alguna cosa, si no... Improviso. Hòstia, us vaig explicar una cosa que em va passar l'altre dia. És sobre festes majors. Aprofito i parlem d'una festa major guapa com és la Patum, no com la merda de Vilafranca aquella que com que no hi ha cap... L'altre dia vaig quedar amb una noia, jo tampoc tenia unes grans expectatives, però dius, per què no? I quan estàvem asseguts al sofà de casa meva, o sigui que ja no me la podia treure d'allà, veu una imatge que tinc jo vestit de ple de Patum i em diu, allò de fulles què és? Però doncs un punt i aviam. I li dic, no, és fent de ple de la Patum. Diu, com? Dic, sí, de ple de la Patum. Diu, què és la Patum? Clar, en aquell moment no sabia com fer-la fora. Vaig haver d'acabar, però va ser un desastre. El que no sabia que és la Patum és la metàfora tot com va anar, desastrós. Però tenia ganes de compartir-ho amb això, ja sabia, suposo que per això m'ha fet venir. Però bueno, en qualsevol cas, tema festes majors. Jo volia dir-vos una cosa, que és que jo volia passar desapercebut, ja veieu que és impossible. Però sobretot el que volia dir-vos, acabar una miqueta més baix, és que sí, que ens ho passem molt bé festes majors, però és una merda això que us ha passat, això que ens ha passat, i a mi em va passar a la meva ciutat, ens passa ara, i espero que se'n vagi la merda virus aquest, i sobretot també se'n vagin els fatxes de merda, perquè abans ho pensava, hòstia,
quan penses en això que parlaràs, a mi em feia pena, m'hagués agradat que estigués el Lluís Puig. I diré, hòstia, Lluís Puig per què? Doncs perquè a mi m'havia portat amb cotxet, de petit, el coneixia molt, i a mi, deia, hòstia, el Rull també el conec, però dic, a mi m'hagués fet il·lusió que hagués estat el Lluís aquí i m'hagués fet enfadar com feia quan era petit. I llavors, ja sé que no acabo dient una animalada, però sí que aprofitar aquest moment per dir, hòstia, les festes majors al final hi haurà un drac, hi haurà gent fent castells, hi haurà el Rubesa, hi haurà 1000 coses, però el que fa que funcionin i tinguin màgia és les persones, és a dir, que al final el capital de diners o de tot no té sentit sense el capital humà. Llavors, per molt que vingui la poli i tocar els collons, ja ens van pagar per poder votar, vull dir que tampoc esperem molt més de la policia. Però, d'alguna manera, el que dona sentit a una festa major és que els més grans aneu impregnant els més joves vagin impregnant els més petits, i quan els més grans no hi sigueu, o alguns com el Moron, que clar, amb el ritme de vida que porta no saps fins quan arribarà, dius, vagi seguint això. I el maco és que si d'aquí 20 anys hi hagi més gent i pugui haver-hi més gent. Vale? Així que espero que seguiu venint per aquí, que ens seguim veient i res, moltes gràcies, un petonet. I visca Terrassa, visca Minyons i visca Sant Pere.